a disfrutar-la tots. Molt bona vespre i benvinguts. Avui disparen en la Catedral de la Pólvora els amics de Pirotècnia Dragón que venen des de Villena. Porten des de l'any 2020 acompanyant-nos en la plaça i avui disparen una mascletà en un ritme molt dinàmic. Venen des de Villena un any més els amics de Pirotècnia Dragón. Benvinguts.
Quina barbaritat valenciana! ¿Qué? ¿Se llevan las pinetas? Se lleva l'espineta i 4 espinetes. No me he percatado En la mucho. montaña son 0-0. Pero bueno, ¿cómo se Ha sigut espectacular. T'has llevat aquesta espineta? sí, la verdad es que sí. Ya ha salido